El moviment sindical té un rol central en l'impuls i consecució transversal i integral de l'Agenda 2030. No només perquè inclou qüestions essencials inherents a l'acció sindical, com ho són la justícia social, la igualtat de gènere, el dret a la protecció social, el treball digne per a totes, un model de fiscalitat justa o un sistema de protecció basat en la transició justa, sempre des d'una perspectiva feminista, sinó també perquè el moviment sindical disposa de dues eines catalitzadores de l'Agenda 2030: la negociació col·lectiva i el diàleg social. A través d'aquestes s'impulsa un nou model social i productiu basat en la justícia social i de gènere, que situï al centre els drets de la natura i la vigència dels drets humans laborals, del lliure exercici de les llibertats sindicals com a mecanisme d'acció col·lectiva de la classe treballadora per defensar els seus drets i la construcció d'un model de participació i democràcia als centres de treball que permet assegurar la participació dels sectors més vulnerables, com ho són la classe treballadora mundial, amb especial èmfasi en les dones. Segons les dades sobre igualtat i treball digne, com és el cas de la bretxa salarial, l'Agenda 2030 assenyala desigualtats per motius de gènere. En l'apartat de treball digne, es recull que les dones cobren de mitja un 23,3% menys que els homes al món. I a Catalunya, la bretxa és del 20,64%.